Amb l'objectiu de generar un espai per donar veu a allò que els mitjans es neguen a transmetre, neix al Marge, la ràdio de Banta Black. Representant els carrers i promovent les escenes locals, amb la voluntat de ser un punt d'accés a la cultura musical underground, posem el punt de mira en aquells sons que es rebel·len contra l'establert, isolen aquests marges i els transformen en noves finestres obertes al món. Bona tarda i benvingudes i benvinguts una vegada més al Marge. Podeu aplaudir. Reina. Avui programa de gala i repetint escenari de gala també. Gràcies Salvadiscos per acollir-nos, per deixar-nos muntar tot això i gràcies a la gent que s'hi ha acostat per fer-nos suport. A qui més hem de donar les gràcies, Tito? També moltes gràcies a Tete Uri, que ja és part de la família i col·laboradora habitual, que ens estarà posant alguns temilles també i temazos durant la nit. Algú posarem. I avui, més que mai, des del Marge, la Barcelona Nord, la perifèria del Besòs, les dues dones que han revolucionat el panorama del rap espanyol, que no el rap femenino, el rap i punto. Segurament les referents que han passat per damunt d'estigmes i prejudicis amb el seu últim llançament, Bitches in Business, del que ara parlarem, sense oblidar ni d'on venen, ni qui són, ni què volen. Després de, sota el nostre criteri, haver sido las dos personas que más han llenado el chándal de los últimos años. Per la cruesa, la reivindicació, els principis, la disciplina, totes i cadascuna de les referències i el carisma, fa ja anys que LNC is religion i si no, que les pregunten cuánto llevan. Avui, als micros del Marge, Laura Bonsai, Felina Vallejo, las niñas del corro. Què tal? Moltes gràcies per venir. No, gràcies a vosaltres per acollir-nos, joder. Que fan falta més mogudes underground a Barcelona que parlin de la música que es fa a Barcelona. Dilo, joder. Tata, dilo. I què penseu del set també? Us sentiu representades per Increïble. discos? Parece mi casa, o sea, es que es increíble. Increíble. Me encanta, me encanta. Lo hemos buscado un poco, a lo mejor. Sí. Hombre, yo no sé a quién es, pero esto es de conocerme mucho. Eso, tu Twitter ayuda Twitter, també. vale, ok. Ay, lo quiero. I res, després parlarem d'influències, però ja en el vostre nom es deu d'on veu connectar, de la connexió en los corros de hip-hop. Si ens podeu fer una mica 5 cèntims i també quins creieu que van ser els espais, esdeveniments que us van connectar i que també creieu que dins de la cultura underground de Barcelona han sigut importants o segueixen sent-ho. Pues sí. Jo crec que es va crear com una xarxa molt interessant fa com més de 10 anys, et diria, quan va començar totes les batalles de gallos i tal, que és com una cosa que encara que no consumim ara i que llavors tampoc ens superagradava. En aquella època només tenies eventos que es creaven al Facebook i els discos que escoltaves tu a YouTube, que YouTube acabava de sortir. Llavors tot el que era el rap o compartir el rap era molt difícil. I que es creessin aquests eventos, encara que fossin pues, batalles de gallos, era com també una trobada d'una cultura que era molt minoritària i més per nosaltres, que érem dones, i jo crec que tots aprofitaven com el moment de, bueno, pues al cap de setmana hi ha unes batalles de gallos a Mundet, unes altres a Macba, no? Macba igual sí que era el punt com més de reunió perquè doncs, venen trens i tal, i hi havia molta gent que venia doncs, jo que sé, de Castelldefels, hi havia gent que venia de Piera, saps? Només per això, però perquè era com un punt de trobada pel rap que tu sol a casa, de puta mare, però estava molt guai també poder-ho compartir, poder-te ensenyar temes, poder ensenyar el que tu feies i era una forma, jo crec que d'expandir la cultura, que en aquell moment no hi havia una altra forma, perquè no existia Instagram, perquè no hi havia com tants mitjans, jo crec. I bueno, no sé, jo crec que va ser molt especial i molt... una forma com de contactar molt directament amb la cultura i dubto que això torni a passar ara mateix, ¿no? Perquè ara és com, bueno, los discos que me gustan pues los escucho en mi casa y se los paso a mi colega y tal, i el consum també igual és molt més ràpid. Però en aquell llavors jo crec que es va crear com una màgia a Barcelona, en concret, que molta gent envejava de la resta de l'estat. O sigui, de debò, I també dir com que a nivell intern, com de grup, l'evento es feia un evento abans, bueno, i ara també, però com més magnificado, més heavy, la Gold Battle. Sí. Nosaltres ens vam conèixer una Gold Battle molt random, és que jo què sé, no sé, va ser molt random al metro, com arribant al lloc, després allà ens vam fer amigues, saps? Com que això també connectava a la penya ja
no solament com a raperos, sinó a nivell personal, perquè és que si no llega a ser per la Gold Battle, nosaltres igual no estaríem aquí perquè igual no, És que, no, de no fet, haguéssim coincidido. bueno, jo recordo com aquesta Gold Battle amb molta estima, perquè a part de que es feien batalles de gallo, sempre portaven com Artistes un cantant convidats. que no estuviese pegado, però sí que pues sonava bastant. I me'n recordo que va venir Recycled J quan encara era Cool, tio, sí, és veritat. que era muy fuerte, o sea, en plan, perquè no tenia, no era tot el que era ara. Però també va venir Vito, que és un noi que, bueno, que és igual ja ha deixat de fer música i tal, però que tenia un col·lectiu que es deia Blancs Butang de Vallcarca i que o sigui, era molt guai i que, joder, era com que aquesta plataforma se'ns donés també a nosaltres, o sigui, com a gent jove i tal, era molt guai com per conèixer aquests nous artistes. I bueno, jo ho agraeixo molt per tota la meva trajectòria i per tot el meu coneixement, haver mamat tot allò d'allà, de veritat. No. Bueno, es que de fet, moltes persones que, o sea, que me parece como muy fuerte, ¿no? Porque moltes persones que neixen com de tota aquesta trinxera, de llavors, jo què sé, el Can, ara tothom sap qui és el Can, o el Xuti, és que venen d'allà, o sigui, i allà ens coneixem entre nosaltres, i ara és com que són com eminències del rap i de les batalles de gallos molt fortes, que tenen molts seguidors i que es dediquen a això, que això és molt fort, també. O sigui, el Bruno El Capo, bueno, que també és com que porta molts programes i així els presenta, yo creo que ni él es consciente hace 10 años de que podria haver-se dedicat a fer periodisme sobre el rap. I això és com una evolució molt bonica, la veritat. Molt guai. I que parlaves de Recycled, crec que l'evolució també amb la vostra generació és de que s'està canviant també com una mica els referents de la història del rap espanyol, com que heu reivindicat com l'escena de Madrid o aquí a Barcelona potser es reivindiquen més ara Solo Los Solo o Tremendo, que també és una mica com tornar a veure aquesta història, gent que potser està més tapada i que ara la nova escena també com reivindica aquestes influències. Crec que us influenciàveu de gent que en aquell moment tampoc tenia el reconeixement que tenia avui en dia. Sí, és que va haver-hi com un peron, jo crec, perquè sí que dius que tota aquesta escena, que ja són pares, que ja és gent pues, que no que estigui retirada, però sí que potser s'ho pren d'una altra forma, pues, el Tremendo, el Mucho, Solo Los Solo, no? Va ser gent que en el seu moment sí que va ser reconeguda, però no tant com ho és ara de respectada. I va haver-hi com un peron generacional, no sé per què, i jo crec que ara s'estan tornant a recuperar no només el respecte sobre aquests que hi havia, sinó com ells també, saps? O sigui, nosaltres hem parlat molts cops amb el Tremendo, vine als concerts i ell ho apoya i ho recolza, i és guai, no? Com, joder, jo et dono els props que potser en el teu moment pues, no van ser suficients, però tu també apoyes com la meva movida que està creixent ara, i això és com molt bonic. Sí, jo crec que també això es veu una mica també en perspectiva, saps? Pues, igual en su momento no eren conscients de la mella que podien deixar aquestes persones amb el recorregut del hip-hop aquí i d'unes altres persones que vindrien després, ¿no? Y ha sido como verlo con perspectiva y decir, vale, ¿qué ha pasado y por qué? ¿Qué teníamos y qué poco lo valoramos? Que Sí. a nosotros nos pasa, también, ojo, cuidado. Pero pienso tiempo al tiempo, Pero no, claro. totalmente, o sea, cuando seamos cuarentonas, pues ya estaremos en el dólar y ya está. Pero joder, productors tan grandes como por ejemplo el Griffy, que me parece como de los mejores productores d'Espanya, crec que mai han tingut ni el reconeixement ni les oportunitats que se li haurien d'haver donat, o sigui, des del meu punt de vista. I en els vostres principis va ser la mixtape aquella de la saga Sailor, no? Es deia? Bueno, després també en el disc d'ara hi ha hagut una menció a Utena. Una barra increíble. Porque, Dígala. mis colegas se hicieron bollas después de ver Utena. És que sí. Cositas. Home, a mi em sembla superrevolucionari que als anys 90 es fes un anime És una passada. al Japó de noies que s'enamoraven. És que esto es superrevolucionario en esa època. I bueno, i que ho donessin al K3 doblat en català, bueno, pues ja fantasia Jo màxima. crec que és una sèrie que no sé ni si té doblaje latino, saps? Utena, com és, potser... Pues segur, és molt guai. O sea, és una fumada, però lo recomiendo. Aquesta influència també que hi ha en el disc anterior veu tenir del Japó, que és sobretot de la generació de 3XL, K3 i tot això. Sí somos. Sí, és que Sí. al final
yo crec que, bueno, yo soy hija de la televisión, o sea, soy de la calle, pero yo arribava, us ho juro que arribava a casa i jo queria veure l'Inuyasha i volia veure les Taylor, però perquè, no sé, com que... Crec que a tots ens va connectar molt aquesta onda, perquè també era com molt diferent, no? No sé, que portés TV3 això a la televisió i, no sé, feia sentir una mica més especial. Però bueno, el del concepte d'una bugueixa sí que va ser una mica més arrel de trobar com el concepte d'una bugueixa, que eren unes guerreres del Japó antic que sí tenien doncs, les seves pròpies tècniques i les seves pròpies armes a l'hora de lluitar, i nosaltres sempre ens hem sentit una mica, jo crec que amb aquesta metàfora dins del rap, ¿no? Que somos como mujeres que tienen que buscarse sus mañas para que te escuchen, ¿sabes? Que al final es molt difícil. I que al final és com el rizo del rizo, no? Que no eren solament dones guerreres, eren dones que també es dedicaven a la música, a l'art, a la casa, vull dir, no eren solo señoras que salían a partirse la cara, que también, ¿sabes? Eren persones que... Sí. Justament, i era com, joder, sí, és que sí. Però és molt guai perquè les armes que tenien elles són unes armes molt pròpies de les dones en aquella època, que potser doncs, portaven un com se dice? Bueno, no sé com es diu. Sí. Com un clip d'estos i estava ple de verí. I clar, això un home pues, potser no ho podia amagar de la mateixa manera, o amb l'excusa de potser les geixes, no? Que en aquella època, pues, o sea, en aquell context, eren una mica doncs, les prostitutes de l'època, podían matar a un general muy potente simplemente por el hecho de querer acostarse con ella. Llavors és com voler transmetre a nosaltres també que tenim aquestes armes com de dona, que només poden fer les dones. Sí, és que és una presentació de l'hòstia, la veritat. I és una metàfora molt guai, de fet. Sí, i un concepte guai també per com apropar a la penya, saps? Al pal. No solo hay hombres representando este sector, ¿sabes? Claro. Igual que no solo hay hombres representando el sector del rap, tú sabes. Bueno, en general, obvio. I en aquests principis de la primera mixtape, jo crec que algú que destaca molt de vosaltres són els directes, que poco se habla també d'això, però ja des d'uns principis, bueno, ja quan tocàveu a festes de barri ja es veia que era algo diferent, i jo recordo ja des d'uns principis a la sala Bloat, que éreu vosaltres, i venia Elio Tofana, que venia Mergo Pro... Ja ves. O sigui, el de ja introduir tot el tema del ball, pura energia... Va ser l'hòstia, Mira, jo sí, sense faltar el respecte, i Elio Tofana m'encanta, però vosaltres feu una energia allà, i era un rotllo molt diferent, que després con Elio me quedé, hòstia, m'han jodido el concierto, ¿sabes? Com al revés, hagués quadrat més, potser, perquè era com, buah, pura energia, puro break, clar, que al final són por estilos, que les dues coses m'encanten i m'apassionen, però jo almenys vaig flipar i heu seguit una mica per aquest camí. Sí, és que per nosaltres és molt important el tema del directe, el cuidar el show, això, que sigui un show, que no siguin dues persones haciéndote un speech interminable, que tú estés así, escuchando, como esperando que algo pase. No. O sigui, per això et quedes a casa i t'escoltes el disc. Hem de, no sé, algo distintivo, saps? Volem que el nostre directe ens caracteritzi. I realment estem treballant per això. I en aquell moment també nosaltres com que ya apuntábamos muy alto, ¿no? Rollo, yo voy ballarins, yo voy no sé qué, yo voy no sé cuán, ¿no? I ja no solament els ballarins, que és com un extra, ¿no? Però la figura del DJ, joder, ¿qué haríamos sin un DJ? ¿Qué haríamos sin ese Delgado en los directos? Vull dir, res. Clar. Seria tot molt més plano, més avorrit, i per nosaltres també, vull dir, i sempre hem apuntat com molt a l'hora de pensar en el show i en ensenyar coses noves, i que al final també la dansa ha estat part de la nostra vida i és com, pues qué mejor que unir-lo, no? Sí, jo crec que, o sigui, com la dansa, el teatre, perquè al final, quan tu et dediques a una disciplina artística, existeix el que és la disciplina i l'obra que tu deixes, no? Si ets un pintor, doncs deixes una pintura. Si ets un músic, doncs deixes un disc. Però si ets un actor, per exemple, la teva obra és l'execució que tu fas en un directe de teatre, no? Per exemple, i la gent amb el que es queda és amb aquella execució i amb aquella experiència que es porta. Jo crec que hem volgut ser ambiciosos en aquest sentit de, bueno, vamos a hacer un disco de estudio, que los hemos hecho, que és algo que tu et pots escoltar, però a sobre, quan vinguis al meu directe, tu t'emportaràs una experiència personal
que et fa venir al meu directe i no només escoltar el meu disc. Llavors jo crec que hemos querido com ser ambiciosos en aquest aspecte de pues no voy a cantarte solo los temas del disco, que està de puta madre i me voy a passear a l'escenari d'un lloc cap a l'altre, sinó que vull que vinguis als meus directes, no només que em compris el disc per escoltar-t'ho a casa, saps? Claro, i a nosaltres ens passa també molt que igual penya random que no ens ha escoltat en la vida ve als directes i li agrada el nostre directe. Per nosaltres això és com un gol, en realitat, no? De dir, joder, jo vull que passi això, perquè a mi personalment com que veure un artista que igual no segueixo o no consumo regularment i que su directo me flipe, em sembla com que tiene mucho mérito. Sí. Tiene mucho mérito. I a més, després vas i te'l tornes a escoltar sencer i el gaudeixes una locura perquè flipes amb el... Exacte. Des d'un altre punt, com deia ella, com igual més personal, no? De dir, joder, pues lo he sentido de otra forma i això és superimportant, tio. Sí, fer del concert una experiència en el rap em sembla una necessitat, perquè mai ho ha estat. A Espanya, per lo menys. I fer-ho és... Bueno, no sé, arrimado y todo. Sin querer, barra sin querer, perdón. I en català, I crec que reuniu el que dèieu del públic de gent que potser es queda amb vosaltres per al directe i us acaba de descobrir i flipa. Crec que teniu un públic molt agraït i variat, de que pot haver-hi gent que ve de fora del hip-hop i escolta les niñas i per al que deies es queda, o pot haver-hi gent que ve més d'un rotllo més cafetero del rap de Nova York, o pot haver-hi gent que entra més per rap polític com Tribade, com un públic molt variat i que es nota molt en el vostre directe, de que no és el rotllo com molts cops passa en el rap del rap underground de pues alguien apoyado en la pared i heads, saps? Ja. Sí, nosaltres flipem. Nosaltres flipem, la veritat. Sí. Perquè sí que som com... Ens considerem com molt estrictes en aquest sentit, no? Però l'altre dia, jo què sé, quan estàvem a la firma de la presentació del disc allà a l'FNAC, a Madrid, la dona aquesta que venia per demanar la firma pel seu nebot, i va venir una era una igual, abuela, o però sea, era 60 anys, i va dir: tías, me ha encantado esa canción feminista de no sé qué, no sé cuánto, vamos a ir al concierto de Torrejón, tal, i va ser com, la amo, o sea, me ha hecho el día, esta senyora me ha hecho el día. Per què? Perquè, joder, per mi també és com molt guai connectar amb una persona que igual generacionalmente no le toca entender lo que estoy diciendo o no le toca entender la música que yo hago. Però la interpelas. Saps? Sí. Però connecta, i per mi connectar és lo más. I lo que considero que és com aquest punt màgic de la música, connectar sin más, sin un porqué, ¿sabes? Total. Sí que és veritat que és una doble vara, no? Que quan no tens com un públic directe al que tu et dirigeixes, pues si son un grupo de quinceañeros, todos los grupos de quinceañeros van a venir a verte y se van a dejar el dinero en venir a verte. Però quan és tan ampli, sí que és veritat que és molt variat, però és més difícil potser d'arribar a la gent si no és doncs, per casualitat, per recomanació, per lo que sea, però perquè no et dirigeixes a ningú en concret. Clar. I això a mi a vegades sí que em resulta difícil a l'hora d'observar el nostre públic, de dir, és que no me queda claro qui m'escucha o a qui m'he de dirigir, però bueno, també és guai, no? Com anar fent i mira tu, a qui li agradi doncs li agrada i a qui no, Total, doncs no. no, pues no. Pero sí. El público está lleno de feministas, de cuarentones. Señoras, señoras y cuarentones. Es que es increíble. Y de niños. Molts nens i nenes. Recuperant una mica el tema de l'estètica, havíem parlat de... Bueno, quan hem estat com preparant l'entrevista dèiem, ostres, tenien com supermercat el rotllo de l'estètica anterior del xandall, del carrer, una mica l'estètica del rap, que s'ha portat tota la vida i que han portat els homes. La veritat que sí. I li deia al Tito, vaig llegir un cop que moltes vegades les dones quan accedeixen a espais que se suposa que són espais d'homes o que estan com catalogats com a espais d'homes, adopten una postura una mica com de, bueno, hem de fer això i ara que hem arribat aquí ens hem de quedar en aquesta estètica. Què ha passat amb Bitches in Business? Pues que la hemos roto por todo lo alto, además. Sí. La hemos americanizado un poco, yo creo. Sí, també és que com que a nivell de personal, igual també és una altra època per nosaltres i pues, nosaltres vam començar a fer música juntes quan tenia jo 16 anys i la Laura igual pues, 18 o 19, saps? Vull dir, és que fa molt de temps i òbviament pues,
la gente evoluciona y de repente pues me apetece ponerme unas pestañas, ¿sabes? Pero también como es una mica... considero com... el que tú dius, ¿no? Ahora estoy aquí, ahora que ya tengo como un huequito y he sentado el culo bien sentado, ahora, pues ¿por qué no llevarte la contraria? Si es maravilloso, portar la contraria és meravellós. I crear com... Sí, crear como aquesta controvèrsia, ¿no? De dir, y ahora estas chicas, ¿por qué están haciendo esto? Pues por llevarte la contraria. Sí, el concepte de business també, que és com muy... Queda muy lejos de una mujer de la periferia de Barcelona que pugui vestir o dir això, no? Llavors jo crec que és com... Sí, com no portar la contrària, però sí com ser desobedient, no? En el sentit de... justo. Pues com el Marc Giró porta traje, ¿sabes? O sigui, és que a mi això com em representa molt, que dice, yo soy de la clase obrera pero confundo. Pues yo igual, soy de la clase obrera pero confundo, porque nunca se sabe. Sí, la cosa és com que sempre ha estat com molt marcat, no? Això de, pues bueno, voy a un concierto de rap, me tengo que poner así. Claro. ¿Por qué? ¿Per què no pots anar tu amb una faldilla i uns talons si et ve de gust? Porque te van a i mirar rapear mal. igual. Totalment, Carinya, totalment. és lo que hay, I és lo perquè que hay. potser no hem tingut com els referents femenins a Espanya que hagin pogut fer això. I llavors és com, joder, pues lo voy a hacer yo qué sé, ojalà la pròxima promesa que neixi al rap en català o espanyol, doncs sigui una tia que, jo què sé, que va vestida deutena, jo què Sí, sé, o també- saps? O sigui, és sí. que m'encantaria. També, si ho han fet, se l'ha assenyalat molt. Molt. Por la movida de, es que te sexualizas, es que no sé Sí, qué, clar. que yo me ponga Sí. un top no significa que me esté sexualizando, mi gente. O sea, no. Quina diferència hi ha entre que jo porti un xandall L a unes malles XS? Perdone. Segueixo sent la mateixa S'ha persona i d'instaurar. em comporto igual. Ja, Vull quina, dir, quina pena que s'hagi d'explicar, quina pena. És que no entiendo. Però jo crec que cada cop més, o sigui, bueno, jo crec Sí, que però, potser por ejemplo, abans ho feies i era com, buah. Sí, bueno, es que también es un ejemplo un poco regular, no voy a decir este ejemplo porque es un poco regular, ¿no? No he escogido el mejor, en mi cabeza no ha pasado el mejor. Mala Rodríguez. Però el rap ha sigut o sigui, ha sigut supermisògina sempre. O sigui, Sí, pues, i aquí a saco. I aquí, per exemple, que heu parlat del Griffy abans, quan van començar ells sempre volien fer ballar la penya i ells ballaven i els fotien. Pero porque eran unos maricones, Que no, en no ese puedes sentido bailar que- porque eres rapero, porque eres hombre, porque... Tío, i És molt no fort, pots és molt dur fort. pestanyes per què? és que això em sembla misògino i a més de ser molt inconscient d'on ve tot això. Sí, Vull sí, dir, sí, total. Hola, ¿tú has estudiado? ¿Has visto de dónde viene todo esto? ¿Has visto cómo...? O sea, no sé, es como... hablar sin saber. Esborrar la història, també. Hablar sin saber. Bueno, al Bueno, final... espanyolitzar també una mica la moguda, justo. perquè jo crec que això s'ha fet sempre, Sí, com no s'ha entès del I tot el que... l'R&B també va costar que entrés bé aquí, per al mateix motiu, segurament. Joder, Perquè sí, aquí era sí. rap hardcore, no sé què, no sé quanto. Si alguien entra- Bueno, i costa, jo crec. Ja. Si alguien Sí que entonava... persones com ara Michael de la Calle estiguin on són, ha costat molt. Sí. Perquè abans jo he vist comentaris de Michael de la Calle, maricón, o Recycled, ¿no? Sí, música para niñas, y es como, a ver... Ja, però el yanqui Sí. te lo comes, eh? Ja. Clar. I respecte al so del nou disc, s'ha vist com una búsqueda de diferents estils i potser ja no està tan arrelat amb un so més noventero. Com ha sigut això? Si ha sigut pues, buscar salir un poco de la zona de confort o no? I tant per vosaltres com per a l'S Delgado també, que també haurà sigut un treball totalment diferent aquesta búsqueda. Bueno, jo crec que s'ha donat d'una manera, la veritat, bastant natural. Nosaltres volíem fer música, independientemente de que sea d'una manera o d'altra, saps? I la figura de S. Delgado com a productor també ha sigut com molt important a nivell de crear, saps? Igual ella ens passava un beat i nosaltres dèiem, hòstia, ¿y esto? ¿Cómo lo voy a afrontar? saps? Que te Haciendo mazo. música, ¿sabes? Sin pensar en cómo puede acabar o cómo catalogar esa música después de hacerla, ¿sabes? Crec que això és molt important, el déjate ir com a artista, déjate ir. I per nosaltres també ha sigut un repte, la veritat, molts temes han sigut com, vale, trabajo, no és solo inspiració, trabajo, saps? Que és molt Normalment important, era això. abans la instrumental i després veieu com... 50-50, una mica de tot.
hem estat treballant en diferents coses, sí que és veritat que no hi ha hagut una intencionalitat a l'hora de canviar de so, ha sigut tot molt orgànic i de la mà per part dels tres, no dir, és que també jo et dic, o sigui, jo com a persona que m'encanta el boom bap, si jo faig un disc de 15 temes de boom bap, jo ese disco no me lo voy a escuchar perquè és que m'avorreix, em sona tot igual. I perquè ja l'hem fet també, vull dir... I perquè estem com també a un mood de que, joder, quan vas tant a l'estudi o quan et dediques a això, pues se't queden curtes segons quines coses, i clar que les pots treure, no? Però joder, pues si em trec un estribillico aquí o trobo una forma diferent de fer aquest beat que no és rap però el puc transformar i puc rapejar també aquí, pues és més divertit. Y que es una moguda más personal también, ¿no? Porque igual después sacas Tridente Dorado y es el tema favorito de mucha gente, pero nosaltres l'odiàvem, aquest tema, decíamos, pero ¿cómo vamos a sacar esto que es que ese no tema lo ha dado queríamos, vueltas. no lo queríamos. No iba a salir jamás ese tema. Us han dit coses en plan, heu canviat, no és el mateix que abans, hi ha hagut crítiques o... No La veritat és que no, Rebuda increïble, Sí, no hem rebut moltes crítiques Les esperava, negatives. però sorprendentement jo crec que també no només ens hem modernitzat nosaltres musicalment, sinó que el públic també ho ha fet. I durant aquests anys s'han permès tindre més referents i això em sembla brutal. I és més, les noves generacions s'ho permeten més encara. Me'n recordo quan vam treballar amb la Blackie a l'estudi, jo l'envejava tota l'estona. Vaig dir, que fresca, que soltura. que fresca. Sí, és aigua, saps? O sigui, en plan, qualsevol cosa li va bé... I nosaltres que potser sí que tenim aquest bagaje potser, no dic que ser més estrictes, però sí jo què sé, de descartar más rápido lo que no te gusta. Pues ella es como, no es mi movida, pero la cojo y la transformo. I això em sembla envejable de les noves generacions. Jo crec que hi ha una cosa molt xula del rap, que és que quan comences, el teu públic creix amb tu, una mica. Això ha passat a mi m'ha passat amb Recycled, per exemple, em va passar amb Zetangana en certa mesura, però fins a un punt, no? Però adaptes el que escoltes a si t'agrada o no t'agrada l'artista. Ja està. O sigui, si elles creixen, creixes amb elles. És que jo t'ho anava a dir, nosaltres abans de treure el disc, igual li ensenyàvem amb el disc a col·legues o el que sigui, o a altres artistes, i ells ens deien, tío, es que suena Las Niñas del Corro. Ja. Igual era un tema que no havíem fet mai, amb un beat que igual no havíem tret mai, però ens deien, suena Las Niñas del Corro, i per mi mantindrà com aquesta essència de... Clar. Son las niñas del corro, aunque se metan en un beat como Yucatán, otro en como The Wave, otro como Tridente Dorado, suenan las niñas del corro. Això està molt guai. Està molt guai. Sí, no sé, estem contentes, jo crec, amb l'evolució. Sí, la veritat que sí. I el procés de les col·labos, veu ser més vosaltres com parlant, com que com ja teníeu el contacte i ja ho buscàveu, o va sorgir més de sobte fer una trobada i dir, hòstia, aquí hi ha una col·labo? A ver, nosaltres teníem una llista. Yo teníamos una Milenaria. lista y no se ha cumplido ninguna. Ninguna. Una carta a los reyes. Sí, a ver, ¿con quién te gustaría colaborar a ti? ¿Con quién me gustaría colaborar a mí? ¿Con quién te gustaría colaborar? Tal, no sé qué. Y un poco puesta en común, ¿no? De a ver qué pasa. Però no es va complicar. No, va ser tot bastant més improvisat i molt més orgànic, que també és com una cosa que a estem mi m'agrada contentes per això també. Tant lo de la Blackie, que va ser un dia així també de sopetón, que va venir a l'estudi i tal, no sé què, ens va agradar molt aquell beat i el vam començar a treballar, que no era una col·labo entre nosotras, però lo fue. Com lo del Cruz Apune, que també va ser un dia, vamos al estudio, y nosotras, hola, pues claro, o sea, por supuesto. Però aquell dia que vam anar a l'estudi no vam fer res. Ens vam ensenyar música, ens va ensenyar descartes del disco, te'n recordes? Nuevo con Dios ens ho va ensenyar tots els descartes, i nosotras como... tal, no sé flipando, compartir música, pues has escuchado esto, pues a mí me gusta esto, tal, però no va passar res aquell dia. I després vam coincidir a Madrid un altre cop i vam començar a... Bueno, vam ensenyar els beats i... pues me gusta este, pues vamos a empezar. Y tal cual. O sea, vamos a empezar y casi que se acabó. ¿Sabes? No... Ha sigut la persona més fàcil de treballar, o sigui, de qualsevol persona. Perquè t'encuentres con artistas que és com, no, tengo la agenda ocupada, o no, tal no sé què, no és el moment, tal no sé què. I Cruz Cafuné és la persona més...
Sí, sí, fàcil. sí. Per Molt aquest guai. bueno, per lo menys amb nosaltres, o sea, yo lo he agradecido muchísimo. Comunicación, tal, no sé qué, yo... Sí, sí, increíble. Es que no me hace falta ni pasar por tu manager, es que és increïble, ¿sabes? Sí, i amb el Pequeño i Ergo Pro, amb el Boi i el Peque, sí que és veritat que és que havia de passar. Sí, és que somos amigos, entonces Havia ya... de passar, feia molt de temps que s'estava plantejant i que nosaltres com que mai havíem dit vamos este día al estudio, porque era siempre como más distendido todo, ¿no? De, coincidimos, tal, no sé qué, locura, fiesta, tal. Y había de passar. I vam dir, bueno, pues ese tema nos lo quedamos. I pa'lante, i amb Jada Longo igual, són amics nostres de tota la vida, de la Gold Battle, època pre-Gold Battle incluso. Que de hecho la primera Gold Battle la ganó uno de ellos, es que es muy fuerte, es muy La va fuerte. ganar, ai, la va guanyar ell, és veritat, tio. Qué fuerte, eh? I res, estàvem a un camp treballant junts i va ser com... Empezamos un tema, sí, y es que tal cual, o sigui, es que va ser començar el tema i... Ai, Os subís aquí, chavales, sí, I pues ja acabar. està. Bueno, I a part, en fi, com que sempre els hem tret el nostre Els disc, directes, saps? Com i els que- directes sempre Sí. estan... Sí, intentem sempre que vinguin amb nosaltres perquè també és que som peces bastant claus a l'hora de... amb nosaltres com a equip. Entonces, pues si rapeas, pues por supuesto que te saco en mi disco. Claro, faltaria más. I el maco del hip-hop que ja poden haver-hi altres gèneres que no passa tant és la comunitat, com vosaltres en Madrid també heu connectat molt amb el Pequeño Ergo Pro, Free Six Mafia, Sí. com ha sigut aquestes connexions, perquè al final sou de dues ciutats diferents. Jo crec que és una mica el paral·lelisme, ¿no? Molta gent ens diu això, que és com el Pequeño y Ergo Pro, és com les niñas del corro, però en xiques, però perquè pues, generacionalment, també dels barris on venim, no? Que ells venen del sud de Madrid, nosaltres venim de Sant Adrià del Besòs, del Bon Pastor. Jo crec que hem viscut com realitats tan similars que a l'hora, sobretot, d'estar a la indústria, ens entenem molt, saps? Perquè el nostre el context és molt semblant. I tu, durant tot el que veus, estant dins de la indústria, veus a gent que té molts mitjans i no saps com, que aconsegueix coses i no saps com, i jo crec que aquest procés nostre ha sigut molt similar al d'ells, i ells ho veuen a nosaltres i nosaltres en ells, i hi ha hagut sempre com molt suport en aquest sentit, jo crec. I molt de, joder, me alegro por tus logros y ellos se alegran por nuestros logros, Y ¿sabes? te apoyo en ellos també, De que que això te és molt vas a important. Colombia ahora, que ho han publicat, joder, A tope, que tío. ellos se vayan a Colombia para mí és un orgullo. Claro. Perquè anar a Colòmbia és molt difícil. O sigui, has de tenir diners, t'han de poder contractar en un show on sàpigues que és de veritat, no? Que tal... I no és com potser una altra persona que se'n va a Colòmbia, que és que no sé com explicar-ho, però estem més o menys en la Sí. mateixa situació. Mitjans i discurs, una mica. Compartimos. Què fa el barri amb tot això? Mira. Mira. Hemos tocado hueso. A ver, va. Yo me quedo en mi barrio, aunque me paguen un piso en Madrid. T'ho juro, eh? O sigui, jo el fet d'estar vivint el que visc ara i poder anar a veure els meus pares entre setmana o quedar amb els meus amics, per mi la vida és això. No ir a vivir el sueño madrileño, en aquest cas, ¿no? Que es Que como no existe. que todos los Porque eso raperos es se van allá a mentira. trabajar. Es mentira. I és com, però de què vas a, o sea, què vas a treballar? O sigui, et juntaràs potser amb gent a treballar i tal, però la teva arrel, no? D'on tu pots tornar cada cop que t'hi perds o que on és? I No que sé. realment pots anar a treballar o treballar a distància, vull dir... Vamos a ver, pots anar a treballar a Madrid i viure a la teva ciutat, no? I per nosaltres és molt important tocar com una mica de peus a terra amb la nostra gent, amb la nostra família, amb el nostre cercle, que és realment tu círculo. Perquè es mouen... O sigui, dins de la indústria te n'adones que sí, hay muchos círculos, conoces a mucha gente, pero Però la gente ¿de qué està manera? sola, la gente està sola. ¿De qué manera? De debò, I Per mi conèixer perduda. penya no significa res. Tener X seguidores en Instagram és que no significa nada. No significa absolutamente nada. Perquè què m'aporten realment a nivell personal? Un buen rato, una cerveza. Ja està, és que no sé. I que el que dèieu, que al final pues, no retrataran el Madrid del Pequeño Ergo Pro, per exemple. Clar, clar. I Es que igual es una trampa, O sigui, de debò que és una trampa este discurso de ves a Madrid que tienes más oportunidades, que com una nube. tothom ho fa. És com una nube que està aquí, però és que no està és real, desinflant. no és real, no és real. I algú que a mi em mola molt és el de que els videoclips heu gravat més d'un que estan a Bon Pastor, que es veu vuestros barrios, que
crear aquesta identitat de la perifèria de Barcelona, crec que aquí a Barna a vegades s'ha costat aquesta identitat i veure les altres i el hip-hop no sempre ho ha mostrat i crec que, no sé, que... Perquè sembla que és una cosa de la que s'ha de sortir. O perquè no està molt recolzada tampoc, perquè jo et diria que el públic català és molt difícil per nosaltres. O sigui, a nosaltres ens va molt millor en altres ciutats perquè es consumeix més rap o perquè la moguda que es porta allà igual s'apropa més al que fem nosaltres, però aquí sempre ens ha costat molt. Llavors és com, si todos os vais a Madrid, ¿quién se queda a hacer cultura aquí, no? Qui es queda aquí a fer escola? Perquè jo penso això, joder, igual una nena del meu barri m'escolta i vol ser rapera. A mi és això el que m'interessa. No anar a fer cultura on ja hi ha cultura. Es vamos a quedarnos aquí, aunque los resultados sean -3, però ja seran en algun moment, no? Perquè això ho notem, o sigui que aquí el públic li costa el rap i més, és que de dos mujeres ja ni te digo. També crec que el que dius tu sembla que s'ha de sortir, joder, és una perspectiva tan equivocada. O sigui, jo no vull sortir del meu barri, necessito que el meu barri pugi amb mi, saps? Si jo llego a algun lado, que llegue tota la gente que viene conmigo y de dónde vengo, qué coño, saps? O sigui, a mi m'agrada... O que és un mèrit sortir. Bueno, això ho deia la Lauren, no? L'altre dia, que ho vaig veure, que ho vau compartir com tots i va ser com, pues jo la comparto també. Sí, és veritat. I és que sembla que és com un mèrit, no? Sortir del teu barri, aconseguir com oportunitats que estan fora del teu barri, és com, joder, per mi un mèrit és construir xarxa al meu barri i que es puguin construir aquí relats també interessants i persones que tinguin pes dins de tota aquesta xarxa. Sí, i com d'apropar també tot això a aquest lloc, no? Que ha sigut com sempre com molt llunyà, no? Quan vam gravar, per exemple, el videoclip de Kids, joder, a mi que la penya del meu barri m'escrivís i em digués, tía, me he emocionado porque de repente me he visto a mí en las casas baratas jugando cuando era pequeño o gent gran, ¿no? Que diu, joder, qué guay que hayas transmitido esto, ¿no? O, yo qué sé, anar pel barri que... Ella es la que rapea. A mí me fa gràcia, tío. Yo quiero... Mira, mi top es... A ver, 3 tops. Hacer una colabo con Estopa, dar las campanadas algún día y que me pongan mi nombre en una plaza de mi barrio. Claro que sí. Ojalá. ¿Sabes? Yo pienso, yo no me quiero ahí. Un Grammy. Bueno, titulares. Déjate de Madrid, déjate de Madrid. Claro, jo vull això, tio, t'ho juro. Clar. I crec que, joder, que nosaltres som el que som perquè hem crescut on hem crescut amb les xarxes on hem crescut. Ja està. Si no és que seríem una persona molt diferent. I que ja et dic, és molt altruista, però a la llarga es notarà. O sigui, el que estem aquí I te llena, tio, es notarà. Potser ara no tant, no tan directe cap a nosaltres, perquè és molt complicat en tots els sentidos. És una lluita, però a la llarga segur que es nota, segur. I parlant d'Estopa, què és... A ver, importante o no importante, ¿eh? No diguis el nom de Déu en va, ¿eh? A veure... A veure, és que del Buen Pastor també eren los Rumba 3 i tal, el Capdevila, que era veí meu també. Sí. Què se sentia al vostre barri? Quines referències teniu fora del rap? I què us agradaria, si us agradaria ficar altres influències que no siguin del groove afroamericà, si us agradaria ficar altres influències més xarnegues o més, no, diguéssim... Sí, crec que nosaltres mai ens hem com tancat en aquest sentit. Jo, per exemple, amb el meu barri creo que hay como 2 escuelas como muy heavies, que de hecho es que es la escuela de mi padre y mi madre, que es la escuela del flamenco y la escuela del rock, t'ho juro. O sea, al meu barri s'escoltava això, i tu anaves pel carrer i escoltaves flamenco tot el dia. Bueno, barri i camping i lo que tu quieras, no? Però sí que és veritat que òbviament nosaltres no vam néixer escoltant rap, això ens va arribar com a l'adolescència, preadolescència, no? Igual. Que t'havies de descarregar las maquetas en el Ares o en el... Y te salía ya cosas que no era la maqueta que tú buscabas, ¿sabes? Igual, el emule i aquesta moguda. Sí, total. Però jo crec que als nostres barris ha sonat molt flamenco, sobretot. Rocío Dúrcal, de repente. Y ella me ponía Rocío Dúrcal. A mi també. O sea, però perquè som com d'una generació també pues, que ve d'avis andalusos
que això és una cosa que jo crec que mai s'ha acabat d'entendre, no? Perquè Estopa potser pues, també sempre ha tingut com aquest discurs de, bueno, venimos donde venimos y hacemos lo que hacemos, pero luego la creu de Sant Jordi no se la poden donar, como por ejemplo, y es como, ¿por qué no me pueden dar a mí la cruz de Sant Jordi? O sea, es que no quiero la cruz de Sant Jordi. Es que ara quiero la cruz de Sant Jordi. Es va enfadar molt la gent, La gent es va enfadar moltíssim. I és com, a veure si entendemos ja que Catalunya, i ho sento molt per això, el que et diré no és només els Amics de les Arts, no és només Ferran, és que no sé, tota aquesta gent que respecta màxim, però no és només això, Catalunya, no és només això. Sisplau, o sigui, ho hem de començar a entendre. El rap català no és només rap en català. Nosotras, las niñas del corro, és rap català. Gràcies. Atenció titular, quédense con esto. Que ja em sap greu, que jo estoy a tope con la lluita de la llengua catalana i de més, però aviam si comencem a acceptar tot el que forma part de Catalunya, perquè forma part de Catalunya. I qui trenquen una mica en català amb la típica música catalana de cantautor i tot això... És que sembla que només existeixi això. Pero te caen también por Twitter Cataluña Puretas Convergents, también te caen palos por si hablas de una forma, por si no sé qué, o sea que... Es que qué palo. O sea, siempre va a haber gente diciendo cosas negativas hacia hagas lo que hagas, digas lo que digas. Yo ya arriba tu moment que dic, mira, ¿sabes qué? Di lo que quieras. Es que di lo que quieras. Nunca llevo a gusto de todos. ¿Me quieres decir? Dilo, da igual. O sea, da igual. Hauran de parlar i de dir coses. És que és un altre cop com la doble vara esta, no? De que els catalans tenim una cosa que està molt bé, que és que ens queixem per tot, que està de puta madre, porque yo me voy a quejar de todo y por todo ja, para no conseguir cansino, todo, no seas cansino. però el queixar-se de tot també alhora és com... és que, joder, és que al final... Que yo estoy súper orgullosa, mi quejarme de todo para conseguir las cosas me encanta, però... valorem també el producte que tenim i com ho diem i com ho tenim, que joder, que és guai, saps? I en quant a comunitat, de què parlàvem de la comunitat de Barcelona o Catalunya en el hip-hop, crec que sempre ha costat potser establir com connexions a llarg temps, però a mi em va semblar algo superinteressant el directe que vau fer a la Capsa, amb tot d'artistazas, una connexió que sí que tantas artistazas mujeres en otras ciudades no hay, o no tienen esa conexión, potser sí, però no es coneix tant, i que allà hi havia que eren La Hoz, Santa Salut, Lauren Nine, bueno, Tribade, un montón d'artistes. Jo crec que hem tingut a Catalunya molta sort de que tot el moviment feminista ha anat acollint aquesta transformació també musical en el que és el rap i el hip-hop, i s'ha reflexat, o sigui, s'ha reflectit en el sentit de que una persona que escolta Santa Salut acaba anant a un concert de l'Elena, una persona que va al concert de l'Elena acaba anant a un concert de les Niñas del Corro, que després són projectes diferents, no? I cadascun doncs, amb el seu to, amb el seu lo que sea, i els seus referents. Però l'haver creat aquesta escola a mi em sembla un logro per al rap femení, en aquest sentit. I va ser molt guai com organitzar tot això per nosaltres, perquè va ser com també un reto, no? Perquè cadascuna de les persones que van venir, de les dones que van venir, tenien el seu projecte, bueno, i tenen el seu projecte, són, joder, que estan... Todas las personas que vinieron tienen una trayectoria muy heavy. I nosaltres, com plantejar això... Mira la Lia Cali, que llavors no era el que és ara. Que sí que ho era, només que la gent no ho veia encara. Justo. Però era molt, Com plantejar això, que era también como un reto, ¿no? De dir, bueno, a ver si tal, que también nos costó lo nuestro, ¿no? Como decir, wow, ¿cómo sacamos esto adelante? Però com veure el resultat i veure com la gent ho va acollir i com ens vam sentir nosaltres compartint això amb elles, va ser l'hòstia. De hecho, ojalá alguien lo compre y nos lleve a todas por ahí a darnos una vuelta. Y que nos pudramos en billetes, que ya hace falta, por favor. És el que dèiem abans, una mica de la perspectiva, no? Quan es vegi amb els anys això i la trajectòria d'aquesta gent que va participar en això, d'aquestes dones que van participar en això, direm, tio... O sea, també és que no solament hi havia artistes dones, sinó que nosaltres vam comptar amb il·lustradores dones, amb la filmmaker era també una noia, la DJ Natura, que de fet també... Vull dir... El ball també. Que era, sí, les ballarines, era com, joder, queremos hacer algo realmente especial y no sé, jo tengo un recuerdo d'ese dia com molt especial. I que hi ha molt de respecte, jo crec també, perquè en aquell moment nosaltres vam dir la proposta i cap ens va dir que no. Sí. O sigui, va ser com, sí,
Clar. O sigui, entenem que és un concert vostre, que no ens feia falta portar ningú, perquè és que era un concert nostre, i va ser com, joder, pues si podemos, podemos hacer esto, perquè la gent... Perquè és que no s'ha tornat a fer, això. I jo crec que vam trobar com un bon moment per fer-ho, y ens va venir bé a todos. Es que yo no sé, promotores de España, ¿cómo no compran un show así? Promotores de España. De verdad. O sigui, jo si fos una O de Catalunya, sisplau. Si fos una promotora, jo veig el show... Mira, un cartell, Santa Salud, ¿qué? Las Niñas del Corro, la Elane, la Sofía Habana, la Estribade, la Queral, la Lía Cali. Estáis perdiendo dinero. O sea, es que no ellos y nosotras. Yo, es que mira, porque no tengo tiempo. I a preu popular també, perquè estava com... Pero es que la Telecogresca y el Rock Sí, y no me todos los acuerdo. demás tienen que contratar a esta gente. Dila. No a los que contratan cada año, jolín. Sí, A nosotros no nos han llamado. De nada. O el Canet de nada. Rock, que va començar amb Eso, l'Ole eso. Manuel i ha acabat en... Tío, es que no Els me hi jodas. preguntem per lo que va passar al GT o no? Hòstia, és veritat. Ay, al GT, Buah, que nos ya dejaron sé- sin cenar. No, ese fue Móstoles. ¿Cómo? Contexto, un poco de contexto per si la gent no... van anar, les van contractar al GT, hi havia el PSOE, les van contractar per fer un show, si m'equivoco em corregiu, Sí. hem llegit. Y el PP dijo que se contrataba gente que propiciaba conciertos violentos. Pero que salimos en Telecinco y todo, tío. Es que esta lindura es violenta, mi vida, o sea. Yo me recuerdo que estàvem al camping, tío, jugando al Rumicube. T'ho juro. I ens va arribar un missatge: noies, esteu sortint a la tele, a Telecinco. I vam posar una tele de culo, Sí, además. que se ¿sabes? veía como así, con líneas, ¿sabes? Y ven veure las nuestras caras amb las nuestras frases a No, Telecinco no, con la no. María Patiño No, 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 diciendo no, cosas no, y era no, como, no. no me lo puedo creer. Eran las nuestras caras con frases de los chicos del maíz, que no eran ni mis frases, que yo no te estaba diciendo ni Goraeta ni nada, que podría decirlo, pero no lo estaba diciendo. Y era como, tío, o sigui, buscas frases y ni tan sol son nuestras. Y os dejaron sin cenar. Això va No. ser a un altre lloc, pero más o menos un poco por lo mismo. Es que va a ser, pero es que por lo mismo. Ay, que me quedo sin comer. Por lo mismo, porque o sigui, tú m'estàs contractant tu o otra persona, pero quiero decir, estic contractada, vaig a fer el meu show y te enfadas porque no te saludo. No, es que esto fue Móstoles. Mira, Móstoles que tocamos, Uy, es que yo me pongo negra, que con nos estas contrataron y yo lo agradezco mucho porque nos dieron un dinero pues que nos hacía falta. Pues en ese día... Para cenar, ¿no? bueno, pero... Con el trago sin pagar, bueno, ¿eh? yo iba a tocar y a cobrar. Pues estaba el PP en el gobierno y el alcalde que quería una foto y nosotras, ai, és que ens estem maquillant, ai, és que estem assajant... Ens estem preparant per fer el nostre treball. Pero es vull que, dir, que no me aquí voy a hacer yo no una te foto molesto. contigo, es que no me la voy a hacer. Y ya como que se picaron y cuando ya habían demanat com el sopar y tot això per donar-le, dijeron, pues no os damos de cenar porque no os habéis hecho la foto con el alcalde. Y yo, pues bueno. Las pipsas con sus mapsas se las llevaron ellos para sus capsas. O sea, No. Es que mira, y esto lo voy a decir aquí en prime time. Vino el repartidor y el PP le dijo que se fuera a su casa al repartidor. Esto lo hizo el PP. Trabajador, ¿eh? Esto lo hizo el PP, muy fuerte. Sí, menos mal. Ens vam fer amigues d'unes noies de l'organització que van ser la hòstia, molt majas, que era com... Se "Chica, reían es de que la situación, yo os iba a dar porque- la cena, pero es que me decían que si no me echaban, ¿sabes? Y era como, claro que no quiero pasa cenar, por supuesto que nada, no quiero no cenar a mí. No sé, no. Però sí, com aquestes coses de... No sé, situacions... Son random, o sea, es de office Random, de repente. Es increíble. Ajuntaments o sigui... Hòstia, és que sí. Pero que no te lo Oye, pierdas, no te que el estoy diciendo ayuntamiento nada. de Algete, que muy del PSOE es, les va contractar porque puso en Google raperas feministas. Y va a Y ver está en nuestra cara, pondrán sí. no sé qué, Pa'lante, no sé cuánto, las niñas del pa'lante. coro. Pero no sabía nada, o sea, en plan, era todo... Ja ves, tio, ja ves. Y estaba ahí la concejala del PP también, bueno, en fin. I el pitjor, si no m'equivoco, va dimitir el que us va... No, espera, ¿quién? El del PSOE. Puede ser, pero es que ahora me acabo de recordar una otra que vam tocar a Almería. ¿Tú te acuerdas de esto? Que vam tocar a Almería a unas fiestas en Valerna, ¿era? Y la concejala también era del PP. Hòstia, es que puta, yo tio, flipo, una detrás de en plan, otra, es que... Y se asustó. Pero muy fan. Muy fan. Muy fan.
y muy respetuoso, tengo que decir, Y sí, pero bueno, no me sí, acordaba ¿te yo recuerdas? de esto. O sea, que va a venir como a saludarnos y todo el palo, me encantáis, os he Nosotros contratado así, porque no sé qué. Y yo pensando, hostia, a mí Te me da equivocas. que Igual lo pensar, del público amplio porque- se nos ha ido de las manos. Exacto, Sí, exacto. sí. Pero bueno, mira, si te contratan y te pagan, nena, da Ja igual. està, o sea, ja ya està. I ara, en aquest últim Y no disc, nos hicimos la foto tampoco con ella, ¿eh? Claro que no. Hombre, no. i en aquest últim disc, ara que vindrà una gira i que heu estat durant tant de temps de gira també, ¿cómo se prepara esos directos? ¿Qué podemos esperar? Vale, important. Se viene gira. Se viene gira, que de moment no hem anunciat, no hem publicat, però se viene gira. Es que esto saldrá muy tarde ya. Sí, o sea, que pero hay que igual ya, anunciar igual ya le hemos dicho, ¿no? Pues Sí, bueno, hay Igual gira. ya lo habéis dicho. A lo mejor- Las niñas del corro.com, tal. I res, nosaltres estem preparant pues, el show dins els nostres mitjans i de tot el que podem dar, perquè és que nosaltres o sigui, sempre diem que és que el rap no s'ha de pagar, perquè és que realmente ganar... Pues bueno, aquí estamos, bien, pero... Ahora aparecerá un número de cuenta a continuación por si quieres aportar o hacer un bizum, por favor. ¿Te imaginas? Crowdfunding. A las birras os invitamos esta noche, no pasa nada. No, però sí que és veritat que nosaltres reinvertim el que guanyem. Tot. Sí, i si he de fer un esforç o guanyar jo menys perquè vinguin les meves ballarines i que les meves ballarines cobrin el que han de cobrar per fer el seu show, perquè estan treballant igual que jo, passarà. I som molt ambicioses i estem plantejant moltíssimes coses, que también es verdad que tenemos como que hacer un poco de recortes a veces, que es como, idea de show, ¡pum! De repente una piscina, un ventilador, y es como, bueno. Calma. Claro. Beyoncé, no? Un poc. Sí, no, Ojalá, pero claro, es que ¿eh? nosotros tenim como... Tío, pero por lo menos no me creo que lo para porros. O sea, quiero decir, lo invierto en el Claro, show, ¿sabes? claro. O sea, eso me parece ideal. Tenim aquestes referències de show, tío, y nosotras lo planteamos como súper alto y luego pues lo adaptamos a nuestras Una posibilidades. piscina de porros. Ojalá. Es que ojalá. Lo peor de todo es que no fumamos, vull dir, cosas. Bueno, para el público, para el público. Para el público. Però això, no sé, se viene un directo, la veritat que... està feo que lo diga jo, però és que he treballat i plantejat i replantejat i treballat en conjunt amb nosaltres dues, amb Este Delgado i amb les noies, amb la coreògrafa, amb la ballarina, amb els tècnics, no sé, crec que és com un paso un poco adelante, siendo ambiciosas. Dins del nostre context. Porque eso lo ves en cualquier otro grupo y piensas, ah, qué guay, tal. És un esforç, cada concert és un esforç, la veritat. Y bueno, pues que si nos queréis venir a ver, pues que compréis las entradas y... I que ahí os esperamos. I ahí us Vindrem. I ja per anar acabant, un disc d'aquí que creieu que per vosaltres, no per a la influència en el hip-hop espanyol, sinó per vosaltres sigui com esto me representa, lo he escuchado mucho o ha sido Sí, mi muchos. mayor descubrimiento. Es que No, muchos. pot ser de fa un any, no té per què ser el disco, però un o dos discos que De podeu aquí, dir per despedir-nos. D'aquí o de... No té per què estar aquí, Vale, yo voy a decir este porque obviamente la llevo tatuada. Estaría feo. A cámara. Ah. Ay, es que ahí hay una cámara, espérate. A buenas Me horas. había olvidado yo que había cámara. Jo diria aquest, però perquè va ser com... No sé, el moment en el que va sortir aquest disc, abans de sortir aquest disc, per nosaltres, també a nivell personal i a nivell de grup, va ser com, no sé, com una colleja de tu madre. És T'ho juro increïble, que va ser sí. això. I em va marcar un muntó. Jo vaig trigar en escoltar aquest disc com igual 2 meses després de que saliese porque t'ho juro que no passava del primer tema llorando. Es que duele mucho este disco. I me pasó eso. Va I, fer molt de mal. en fin. Jo me'n recordo de fet que estava a la uni jo i arribava a casa i sempre com me'n posava amb l'ordinador i pues, escrivia i tal perquè estàvem com començant, no? I vaig veure la notícia que primero pues, no t'ho creies, però la vaig veure de fet a HH Groups, que és com una pàgina on tu pues, llegies les coses i tal, i et vaig passar la notícia i jo vaig estar tota la tarda plorant, Jo no m'ho creia. destrossada,
de pensar, hostias, es ¿Qué va a que, pasar es ahora? que no sé, es como... la mare de crean totes, esto, es que es la mare de es que no totes. sé, no sé, va a ¿Cómo ser hacer como- rap político sin ser panfletario, tío? ¿sabes? No, no, Es que era 100%. única, Era súper política, però, ¿sabes? Però no te daba el panfleto político así, la boca. I no només aquest disc, amb plan, tot el que té Sí, abans, sí, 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 contra justo, Tebas, tal, justo. no sé què, increïble. I bueno, jo crec que això ha sigut molt important. Bueno, és que arrel d'això, yo creo que va a ser un poco el de, tía, si no nos ponemos ahora a hacer música, no le estamos dejando nada al Spanish rap, ¿sabes? Y yo creo que eso fue un poco también la reflexión de decir, uy, perdón, vamos a hacer música, uy, esto vale 200 euros en Wallapop, 200 pavos en Wallapop. o más. I bueno, pues ho agraeixo molt també per lo que ens va suposar a nosaltres. I bueno. Total. I el teu? A ver, esto, Esto es mi vida. sí, yo vengo de aquí, ha marcat tota la meva vida. O sea, yo de hecho, cuando escuchaba Goracein, Crema, yo le enseñaba las letras de Crema a mi madre y les decía que eran mías. O sea, en plan, de tan que me agradaban y de tan buenas que eran, yo le decía a mi madre, mira, mamá, lo que he escrito. Y no, o sea, no era yo, pero es que esto es poesía, Sí. esto es... No era yo, es- pero soy su hija. Però sí. A mi això m'ha alimentat molt per estar dins de lo que és tot el rap i no sé, és que no, és com... Jo diria que és la meva base. És un disc al que tornes sempre. Sí. Em va marcar molt. O sigui, gràcies a aquest disc que he continuat, jo crec que en el que és el rap i... Bueno, no sé, todo, la verdad. Muy fuerte este disco. Que guai, sembla que ¿De vas... qui és? De l'Edu que està per aquí darrere. Esto se vende en Wallapop a 300 No lo vendas, no lo vendas. Bueno. Sí. Aquí también. No, esto también fue un cambio generacional que a todos lloramos cuando pasó, pero luego lo entendimos, ¿no? Sí, com va ser bastant... A mí me encantó cuando salió en su No, momento, a mí pero este pensé el como... disco de mucho, la verdad. O sea, me encanta. Pero bueno, el cambio de Zetangana, pues mira lo que ha hecho. Que ahora en España ya no se escucha a Alejandro Sanz, se escucha a Zetangana, que eso ya es mucho también. Y la húngara, porque se habla Es de... muy fuerte, Cuidado. esto. Y pues nada, Hem de tancar. Qué pena, ¿no? No, nos sabe fatal porque estaríamos aquí, bueno... Sí. Oh, Moltes gràcies per tot, de Bueno, veritat. no Gràcies tenim per guai tenir paraules. aquesta No tenim conversa. paraules. Ha Que sigut un guai. plaer. per nosaltres també. Un aplaudiment, sisplau. Sisplau. I moltes gràcies a tothom per venir. Que guai. Ens veiem